Hola, com que estimo molt el meu país, Catalunya, m'ha inspirat aquesta petita cançó per tots els que també l'estimem. Aquí va. El que estime Catalunya, junt al nostre president, desitjant amb energia el país tirar endavant. Els catalans amb coratge, nostra terra defensem. No perdeu les esperances i serem independents. Quan el català desitja cantar, tots els que l'estimen ens donem les mans, estrenyem ben fort i estem sempre junts i cantem sempre junts. Visca Catalunya, visca Catalunya, visca el català.